Això és com el programa aquest, no? De la MTV, ara tindria que començar cantant el de It's gonna ask me. Això? Exacte. Què tal? Com estem? Bueno, nerviós una mica. Per? Perquè avui te graves tu, I tu? No? Quin piano m'he de gravar? Has de gravar Escolta Flamenco. És veritat. Has de gravar... It's the end. Se va un piano. La merda se'ns menja. És veritat. Avui passa alguna cosa? Qui ve avui? Avui ni ve ningú. T'he portat croissants del fornet. Faré propaganda del fornet perquè és la panaderia que vaig. Croissants de xocolata blanca, de xocolata amb llet i normals. Mira això. Prova-la. O quin et ve de gust? Acabo de llantar-me les dents. De llantar-te. Acabo de llantar-me les dents. Vam ensenyar el de xocolata blanca. Mira. Ara que estan llantats, ara què? Ara ens llantarem. Això. Bueno, què més m'expliques? Dormo molt malament aquests dies, tio. Suo molt a la nit, m'aixeco. Avui m'he aixecat i pensava en Jean-Luc, tio. I pensava en els vents, en si la bateria del baix anava en quadrats, amb la veu, amb la guitarra. Has de fer algun sistema per no passar calor, és el pitjor. Jo ara per fi dormo bé. Jo és que no me'n vaig a dormir sense el ventilador encès. Li poso el timer i al cap de 2 hores s'apaga. És que jo en tinc un que està al sostre i és rupestre, o sigui que engegues i perds. Això que és perquè te'n vas a dormir i te'n vas a dormir fresc. Llavors al cap de 2 hores s'apaga, però ja no te l'entera. Ja està, ja... Però jo em desperto a la nit. Jo quan vaig dormir estic bé, em desperto a la nit, suat i... Que penso en el disco. Em pateixo. Però el disco està sortint bé. Ahir vaig veure una pel·li d'aquelles romàntiques. Hòstia, el curioso caso de Benjamin Button. No, ja en parlarem d'aquesta pel·li. Senyors, el curioso caso de Benjamin Button és molt bona. És una puta merda. És molt bona. No val res. No val res. Ja en parlarem, estic molt dormit per defensar-la. I em foto els croissants ja. Tu la letra i jo la música. Què? Hugh Grant i Drew Barrymore. Com es diu què? Drew Barrymore? Barrymore? Hugh Grant i una altra. Diu Barrymore. Això. Diu Barrymore. Qui ho diu? Diu Barrymore.